Hola, què tal? Som la Clara Garcia i el Martí Güell i estem dins del marc de les residències de la Unió de Sant Cugat, al Viver de Creació, amb el nostre projecte de l'últim ballarí. Doncs nosaltres venim del món de la dansa, principalment, però treballem entre la dansa, els llenguatges de la dansa i el teatre, i aquesta peça és una mica un exemple d'això. L'últim ballarí neix una mica, els seus inicis, té inicis quan vam descobrir els concursos de resistència de ball o maratons de ball que van néixer als anys 20 als Estats Units durant una crisi social i econòmica molt bèstia, i hem posat un ull, d'una manera, un ull més crític cap a la precarietat del sector, fent aquesta revisió històrica amb aquests concursos, però basant-nos en l'actualitat, que és on vivim i on som ara. Teníem molt clar que havia de tenir un to de celebració. Es realitza a l'espai públic, espai de tots, llavors volíem crear també una cosa molt popular. És una proposta en la que ens hem preguntat què ens ve de gust fer. O sigui, es fa molt des d'un plaer. Així que projecció de futur, estem tocant tots els camps que podem per intentar també arribar a públics nous. I més properament i específicament podreu trobar l'últim ballarí el 3 de maig a Santa Coloma de Gramenet, dins del Festival Límbic d'Òmnium Cultural, a les 7:30, 7:45, a la plaça de la Vila.